veus, desenes de persones han escridassat el paent cap Àngel Ros durant la inauguració al Museu de Lleida de la polèmica obra Presos polítics a l'Espanya contemporània, censurada a la Fira Arco de Madrid. L'escridassada s'ha iniciat a la sala d'exposicions quan l'alcalde ha començat a fer el seu parlament. Tot i que tant el propietari de l'obra, l'empresari lleidatà Tacho Benet, com el director del museu han demanat respecte per totes les opinions, els assistents han continuat increpant l'alcalde. L'escridassada ha continuat a l'exterior en els manifestants, entre ells el raper lleidatà Pablo Hasél, han cridat consignes com Ros dimissió, a més de mostrar fotografies de les càrregues policials de l'1 d'octubre i pancartes on es podia llegir feixista i culpable de l'espoli del 155. Ros ha hagut de ser escortat per la policia fins a entrar al seu cotxe oficial. Malgrat aquesta monumental escridassada a Àngel Ros, la inauguració de la polèmica obra Presos polítics de Santiago Sierra ha generat molta expectació i centenars de persones han fet cua per veure-la. L'obra inclou 24 fotografies en blanc i negre de rostres pixelats de presos polítics a Espanya, entre els quals hi ha el vicepresident destituït pel 155 Oriol Junqueras o l'expresident de l'ANC Jordi Sánchez, entre altres. L'obra es podrà visitar a la sala d'exposicions temporals del Museu de Lleida fins al 22 d'abril i després iniciarà un recorregut a d'altres ciutats. Això és tot, moltes gràcies per la vostra atenció, més notícies i més veus a les xarxes socials de la Veu de Lleida. Fins aviat!